Massa sovint l'esguerro, dic testicle i pensava t'estimo. Potiner i poca traça, premo el fre quan vull anar-me'n. Dic les sobres però em surt desordre. Et contemplo però només et conservo. Pronuncio, repeteixo quan vull dir que pateixo. Em surt absent en lloc d'absents. Plaent quan és perdent. Faig marrades quan dic m'agrades. Murmulo amb tu i penso en surt. Em surt el destí i vull dir el desig. Quan t'ho juro, dic procuro. Faig i soc on creia frisós i em surt que ploro quan penso que moro. Volia dir que sóc a les brases, però no puc i dic m'abraces i la llengua es perd entre genives perquè vull obrir-li les reixes i perquè vull obrir-li les reixes quan et dic que encara neixes i pronuncio la pau dels teus dits per no dir que tinc la clau que m'obre els seus pits. Tant de tràfic i d'equívoc si jo només vull estimar-te i fer proclames d'amor sense preàmbuls. Però em surt així, estimbar-te, mentre et busco el gest en cossos noctàmbuls.